tungkol sa mag-close na yan sa Esplanade. Sana naman, Jamek tayo.
digui. Salvo de pescadito. Aquests quilòmetres, Ja t'estaré. Sí. No penges? La gent està disposada a tot. Jo sí. A mi m'encanta fer gimnàstic. Uah! Ai, el Diego. Hola! Per què s'han parat?
la Cerdanya. Ja li deixo a... Ahí fuera del Albert, entres, Albert? M'agradaria entrar. Claro, t'has de... Si vols gravar resant. Si vols gravar resant. O arregla i ho fa perquè la gent tingui un resant.
si ens posem a les ulleres de sol ja... Lo jodido es cuando vas a mear, ¿no? Bueno, O para I per què passa això? sembla que no sé si per la meitat.